Estem a punt ja de començar un nou any i de moment el cel ens està respectant. Ai, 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 que ja comencem a preparar el raïm per fer aquestes campanades i celebrar l'any nou. I de moment aquestes temperatures ens estan respectant. Avui amb una nit que serà bastant plàcida, ennuvolada, això sí, però això farà que les temperatures siguin una mica més elevades i no faci tant de fred. De fet, hem tingut avui imatges molt maques d'aquesta tarda, aquest principi de vespre. Per exemple, el Francesc Sauví ens ha enviat aquesta imatge des d'Olot, on ja veiem que ja hi havia aquesta franja de núvols baixos que van tapant el cel, però realment una imatge molt espectacular. Aquests núvols seran els que ens acompanyaran al llarg de tota aquesta nit i fins i tot pot haver alguna petita sorpresa per al Maresme. Com tindrem aquest cap d'any, o almenys aquesta nit de cap d'any? Doncs bé, un cel bastant ennuvolat, com ja veiem, i les boires ja començaran a fer acte de presència a partir de la 1 o de les 2. Hi haurà molta humitat a l'interior i això farà que aquestes boires perdurin almenys fins demà a les 10 del matí. I fins i tot podria haver algun petitet ruixadet al Maresme o a la Selva, però ja serà més cap a les 4-5 de la matinada, no en el moment de celebrar l'any nou. Les temperatures a la costa més o menys fregaran els 8-9 graus i a l'interior arribaran els 4-5 graus. Després ja de celebrar el raïm, què ens esperarà per al dia de demà? Doncs bé, tindrem una mica de tot. A primeres hores del matí tindrem sol i núvols, però, mica en mica, ja anirà escampant la boira tota aquesta nuvolositat. Les temperatures mínimes seran fresques, fregant els 5-6 graus a la costa, i en canvi a l'interior arribarem a 1 o 0 graus. Farà bastanta fresca. Ja a partir del migdia les boires desapareixeran. I bé, què esperem per als pròxims dies? Doncs la situació es mantindrà encara més calmada. Amb un dimarts amb sol i núvols, tampoc tindrem gaires canvis, les temperatures pujaran una mica, s'esperen màximes de fins a 16 o 17 graus, i en canvi, el dimecres encara les temperatures aniran augmentant i fins i tot pot haver algun ruixadet al Pirineu o alguna boirina. Però bé, comencem i ja ho veiem que el dimarts les temperatures seran més càlides. Vull aprofitar per celebrar amb tots vosaltres aquest nou any. Espero que us vagi molt bé, que ho podeu gaudir amb els vostres éssers més estimats i feliç any nou!